De tota manera, fora ridícul de pensar que en travessar els límits administratius que separa la província de Tarragona de la de Castelló de la Plana, homes hi envien, canvien en alguna mesura. El canvi, si n'hi ha, és imperceptible. Colano, quan parla de la gent dels ports de Morella, diu significativament: en muchas cosas catalanía. Era una forma d'expressar que la transició entre el Principat i el País Valencià és tènue i sense ruptura. El fet que el món català hagi quedat restringit per molts usos a referir només les pertinences estrictes del Principat acostuma a produir confusions estúpides, però fins i tot en aquesta accepció esquífida, voler establir un salt entre catalans i valencians en la divisòria dels vells estats medievals seria un passatemps infantils. Hi ha menys, infinitament menys, dissidències entre les comarques catalanes i valencianes contigües que no pas entre dues comarques valencianes de llengua distinta. I no solament per la llengua, per bé que principalment per la llengua. Serà inútil de dissimular-ho, que al davall una unitat lingüística sempre és correlació d'una altra unitat subjacent, feta de societat viva o la inèrcia com derogades. Som vers catalans, que diria Montaner, uns catalans descolorits i invertebrats, però objectivament algú. Torno a subratllar que el nom de catalans, en la seva ambivalència, podria ser aquesta última precaució reticent, sentant-lo però en el seu valor més ampli, que abraça tots els pobles de llengua catalana. L'equívoc ja no és possible. La nostra realitat regional hi té el seu lloc, com la del Principat i la de les Illes, fill d'un empelt català que la faixa litoral del sud de l'Ebre, el País Valencià, no desment aquest origen. Més encara, és en tant que el perpetua en les seues concrecions locals. Dir-nos valencians, en definitiva, és la nostra manera de dir-nos catalans. Ni la sobtinguda intrusió castellano-aragonesa ni l'híbrid ètnic no han pogut desfigurar aquesta primera autenticitat. Voler-ho ignorar o deformar-ho amb arguments capciosos equivaldria a interpretar el camí d'una comprensió sincera del cas valencià, un dels més lúgubres errors dels polítics indígenes del segle XIX i del XX que han estat, juntament d'haver desconegut la gravetat d'aquest punt. Això era tant com pensar, parlar i actuar d'esquena als interessos més primaris de la mateixa societat.